Bon dia. Bueno, aquesta primera part hem fet un PowerPoint per destacar el que creiem que és important des del centre de mediació, de la informació que s'ha de traslladar a les persones que es venen a informar, però també d'altres aspectes que sobre la pràctica que nosaltres veiem de les nostres pròpies sessions informatives, creiem que pot ser important i us ho volíem transmetre. El que, bueno, repassarem normativa, simplement l'anomenarem, però bueno, per situar-nos, tipologia de conflictes, les característiques de la mediació que tots coneixem, però farem èmfasi en un parell de coses, quins avantatges, la informació del procés, evidentment del procés que està regulat per la llei 15/2009 i pel seu reglament que regula el procés del centre de les mediacions dins del centre de mediació. Després, quines persones ja van ser informades, aspectes importants i dificultats doncs, que ens podem trobar a la sessió informativa o que almenys nosaltres creiem que són dificultats que ens hi trobem nosaltres, si més no. Bueno, en quant a normativa, simplement recordar que la 15/2009 estableix a l'article 11 doncs, que s'haurà d'informar dels valors, dels principis, característiques i avantatges. A més, estableix que les parts podran escollir de mutu acord el mediador. Això és important perquè si les parts es posen d'acord amb la designa d'un dels mediadors que estan homologats pel centre de mediació, nosaltres anomenarem o designarem aquell mediador. Però són les parts que han d'escollir aquest mediador. D'acord? Si no, doncs es fa, doncs, el designem nosaltres pel torn que correspon. I després, evidentment, han d'acceptar el procés quan fan la sol·licitud, suposa l'acceptació del procés d'acord al procés establert pel centre de mediació. La llei 512, bueno, que és la estatal, diu una mica el mateix del que estableix la catalana, doncs que s'ha d'informar dels principis, les avantatges, que s'ha de pactar amb les parts doncs, com serà el procés, les tarifes, fer un pressupost, i a més estableix que aquestes sessions informatives poden ser obertes. Una cosa que regula que és important és que no serà confidencial qui són les parts que assisteixen a la sessió informativa. Nosaltres des del centre, tot i que la llei 512 estableixi que aquesta informació no és confidencial, nosaltres quan comuniquem al jutjat, quan ens deriven que deriven unes persones de mediació i els hem de retornar doncs, quin ha estat el resultat d'aquesta derivació, no informem de les persones que han vingut o de les que no han assistit perquè considerem, bueno, des de la política del centre, doncs, que si és voluntari, doncs, tothom pot tenir motius més enllà de que no vulgui fer una mediació. No? Sí. No, només una cosa, no? Potser l'aniré interrompint perquè fent la ponència és una mica mitges, és una metodologia que ja vam utilitzar un dia i ens va anar molt bé. Només afegir que si el jutge ens ho demana, evidentment que ho hem de dir, però és una forma, mentre la no compareixença no tingui un efecte jurídic, pensem que és una forma de donar més impuls al tema de la confidencialitat. Després, en quant a una cosa important que creiem que s'ha d'informar a les persones que informem de quina és la repercussió jurídica que està regulada per la llei 512, l'estatal, en assumptes civils i mercantils, que és que suspèn, evidentment, en aquells casos que encara no s'ha iniciat un procés judicial, la sol·licitud d'una de les parts suspèn la prescripció i la caducitat de l'acció que pugui tenir dret a exercir aquella persona. I creiem que és un avantatge doncs, que l'hem d'informar. Suposo que tots ho sabeu, però bueno, recordo que són 15 dies de suspensió des que la primera persona que ve i ens sol·licita la mediació, des que rebem la sol·licitud,
es suspèn durant 15 dies a no ser que la mediació assigni la sessió constitutiva, el que nosaltres diem l'acte inicial, abans d'aquests 15 dies. Si abans d'aquests 15 dies assigna l'acte inicial, es prorroga aquesta suspensió fins que finalitza la mediació. Bueno, és una informació que creiem que pot ser útil i pot ser engrescadora també perquè les parts puguin animar-se a fer la mediació, ja que no els hi perjudica en quant als terminis per reclamar davant d'un jutjat. I després, en quant a la repercussió en el procés judicial, doncs la llei 512, en el seu article 16.3, diu que la mediació no suspèn. I això nosaltres també ho veiem com un avantatge, ja que un cop iniciat el procés judicial, si suspengués la mediació o suspengués el procés judicial, les parts podrien considerar que se'ls està perjudicant el dret que hi han exercit. I per tant, bueno, ho trobem un avantatge que també creiem que és important que s'informi. També és veritat que els advocats de mutu acord, si la mediació estan a punt d'arribar a un acord ja i s'apropa la vista, els advocats poden demanar la suspensió. O sigui, que aquesta opció sempre està. Però de per se la mediació no la suspèn. Aleshores, en quant a tipologia de conflictes, primer a nivell legislatiu i després us direm doncs, els casos que més trobem doncs, que tenen més acceptació entre les persones que informem nosaltres. Bueno, d'acord a la 512 són tots els assumptes civils i mercantils, per tant aquí entra tot, que sigui civil, de dret civil i mercantil. I després la llei 15-2009, que és la nostra, que és la que ens pertoca, estableix l'article 2.1 tot el que és tema familiars, des de divorcis fins a conflictes amb avis, nets, successions, liquidacions de béns, empresa familiar, bueno, això ho teniu a la llei, no ho llegiré. I després l'article 2.2, que es refereix a el que són matèries en àmbit de dret privat, que fins que va sortir la llei 5.12, sobretot bueno, hi ha els relacionats amb associacions i fundacions, propietat horitzontal, diferències greus en convivència ciutadana social, derivats d'una diferent interpretació de la realitat, i després com un calaix de sastre, que és on nosaltres utilitzàvem doncs, per poder acceptar tots els casos que ens entraven, que és qualsevol altre conflicte de caràcter privat en el qual les parts hagin de mantenir relacions personals en el futur. Llavors, dins d'aquest paràgraf, doncs, entra tot el que és àmbit civil de la nostra competència, de l'àmbit civil i familiar. Però bueno, anant a la pràctica, en família, doncs, evidentment, poso el que els tribunals ens deriven, doncs, perquè ho sabeu i perquè la idea també del centre és promocionar, no, Rosa? Sí, bueno, quan hem parlat de les línies de difusió de la mediació, una és aquesta, que estem buscant fonamentalment l'accés directe del ciutadà a la mediació, i una altra doncs, seria impulsar la derivació per part de dels òrgans jurisdiccional. Sabem que tenim alguns jutjats ja molt convençuts i que ens deriven de manera habitual, però queda molt recorregut a Catalunya per estendre doncs, aquesta forma d'entrada, d'accés a la mediació per derivació judicial. Aleshores, aquests, en els punts que nosaltres informem directament, els conflictes que més ens arriben són aquests, que també són conflictes que ens arriben directament al centre o al SOM de Barcelona abans d'iniciar la via judicial. I de fet, les mediacions prèvies a la via judicial, doncs, si les podem potenciar i podem aconseguir, doncs, tenen millors resultats després, perquè les parts no estan tan posicionades. Llavors, a nivell família, bueno, separacions, divorcis, parelles de fet, modificacions de mesura, també amb execucions de sentència, ens arriben. Relació i comunicació entre avis i nets, els impagaments de pensions i despeses extraordinàries. També ens arriben execucions hipotecàries, tot el que està relacionat amb arrendaments, inclús quan hi ha un desnonament per impagament, també ens ho deriven, per veure si poden arribar a un acord. Tema de successions,
és un dels altres conflictes que també més deriven i té més acceptació entre les persones que són informades. Divisió de cosa comú, incompliments contractuals, aquí bueno, hi ha un exemple, no? Per exemple, per no finalitzar la instal·lació d'aire condicionat, doncs ens ho van derivar i van entrar a mediació, o resoldre el contracte, ens estem trobant que amb això de la crisi les ofertes d'empreses i contraofertes, doncs hi ha comunitats que resolen el contracte de manteniment de l'ascensor perquè els hi fa una oferta més econòmica i hi ha unes quantes demandes i tot això ens ho deriven. Després, reclamacions de quantitats, de responsabilitat civil, accident i impagaments, impugnació d'acords d'associacions, conflictes en comunitats de propietaris, això és un altre dels àmbits també que té més acceptació entre les persones que informem perquè realment els hi fem veure doncs, que realment tenen una relació de veïnatge i que possiblement la sentència els hi resoldrà el conflicte jurídic però no els hi resoldrà el problema. I liquidació de patrimoni, ja sigui amb societats perquè els socis es separen o altres casos. En quant a les... Sí. Estadísticament encara la major part de les mediacions són en matèria de família. No obstant, jo crec que el tema del dret privat arrencarà perquè hi ha un interès important en el sector econòmic. Està pujant el Col·legi, per exemple, d'Economistes, el d'Ascensors Jurats de Comptes, el dels agents de la propietat immobiliària, ja han signat o estan pendent de signar un acord amb el centre. Les PIMEX també s'han adreçat al centre demanant informació de com extendre la mediació entre les seves empreses associades pel tema de la morositat. Suposo que la crisi també ha ajudat una mica a que es plantegin algunes altres maneres de resoldre aquestes coses i per tant en aquest sentit estem esperançats, esperem que us arribin més coses d'aquests temes de matèria civil. Bueno, ara en quant a les característiques del procés, tots ja sabeu quines són les característiques del procés, però volíem fer èmfasi, per exemple, amb el tema de la voluntarietat, a més del que ja informeu, és important que també nosaltres fem com una primera criba. En quin sentit? Doncs que si tenim una persona que la informem i que de cap manera, almenys a mi personalment m'ha passat, m'ha dit doncs, que no pensa moure ni un mil·límetre a la seva posició perquè el que vol és una condemna del jutge i després de parlar amb aquesta persona, d'informar-la, d'explicar-li els avantatges, realment es tanca en banda, però per quedar bé davant del jutge, fa la sol·licitud, doncs intentem fer-li veure que si realment aquesta persona no està disposada a ser flexible i a reflexionar sobre altres opcions que no sigui la que té el cap, doncs la mediació no tirarà endavant. I la mediació no prosperarà i ens trobarem en què faran una sessió informativa, faran la primera sessió i desistiran. Aleshores, bueno, per intentar ser més eficients, doncs, quan informeu, doncs, també doncs, fer aquesta reflexió a les persones que estem informant. En quant a la imparcialitat i la neutralitat, destacar simplement doncs, explicar molt bé quin és el rol del mediador i que no té res a veure amb el rol, per exemple, d'altres assessors, com pot ser l'advocat, que nosaltres no assessorem, que nosaltres no els diem quina és la solució, ni nosaltres convencem a cap de les persones de què és el millor. I que, evidentment, a part del mediador, han de tenir el seu advocat, que és el que els ha d'assessorar, o el seu assessor fiscal, o el seu gestor, o a l'arquitecte, si és una qüestió de responsabilitat decenal. En quant a la confidencialitat, doncs deixar-los clar que és confidencial per tothom, a part de per les parts que estan al procés, també per tots aquells assessors que encara que no estiguin dins de la taula de mediació, demanin a les parts els demanin assessorament, en el sentit de que posteriorment hi ha una demanda judicial o ja estan en un procés judicial i hi ha un judici, doncs ni les parts ni tampoc els advocats ni els assessors que hagin pogut
ser consultats, no poden explicar les converses ni les propostes i contrapropostes que s'hagin fet durant el procés de mediació. Evidentment, els mediadors tenim, d'acord a la llei 512, tenim el deure de secret professional. Si ens citen, hem d'anar, perquè és una obligació anar-hi, perquè un jutge ens ha citat, però ens hem d'acollir al secret professional. Per més informació, dic que a la llei 512 es preveu l'única característica que està protegida jurídicament és la confidencialitat. I es preveu que si una de les parts incompleix aquesta obligació de confidencialitat, l'altra podrà interposar una reclamació de danys i perjudicis. A més, en el cas de Barcelona, dels jutjats de Barcelona, que són els que treballem directament nosaltres, doncs ells tenen molt integrada la importància de la confidencialitat i creuen que si una part, això us ho dic a títol informatiu, perquè bueno, Barcelona, gràcies a Déu, no ha passat mai, però sí que els jutges ho tenen molt clar, si una persona autoritzés informació confidencial, els multarien per mala fe processal, perquè s'estaria incomplint un altre principi també, que és el de la bona fe, que també és un altre dels principis de la mediació. El caràcter personalíssim, doncs, evidentment, ha d'anar la persona que viu el conflicte, que pateix el conflicte, però ens trobem en casos que, evidentment, és indiscutible que ha d'anar un representant. Si tenim una societat, si tenim una comunitat de propietaris, una associació, una fundació, tindrà que anar un representant d'aquesta entitat en nom de la mateixa per poder fer la mediació. Aquí apuntar que, em sembla que més endavant també ho apuntem, però que és important que quan vagi un representant, a part de que sigui representant de l'entitat que sigui, ha de tenir coneixement del conflicte. Si no, serà impossible que es pugui buscar solucions i es pugui gestionar bé el procés. O sigui que a més de que tingui, si tenim un per exemple, que a vegades ens passa que ens arriben casos i ve el president a informar-se i és un president que l'han nomenat fa poc i que és veí d'aquella comunitat fa 6 mesos. I aquell conflicte ve d'un conflicte de fa 10 anys. Doncs, evidentment, aquella persona és la que representa la comunitat, però no coneix el conflicte. Aleshores, seria bo que amb una junta de propietaris es decidís quina persona tindria que anar a la mediació i a donar-li la legitimitat doncs, perquè pugui anar-hi a la mediació i signar un acord que obligui la comunitat i que tingui coneixement del conflicte. També que no tingui un interès directe en el conflicte, que això a vegades amb els ascensors ens passa. Que el president, si té un interès directe en el conflicte, tampoc ens interessa que vagin en nom de la comunitat, perquè li serà molt difícil apartar el seu interès de l'interès que representa, que no és el seu propi. D'acord? Bueno, són petites coses que creiem que són importants que tingueu en compte per després poder fer un bon procés de mediació. Bueno, i per últim, la bona fe, que hem dit. Després, en quant a avantatges, tots sabem els avantatges de la mediació. En quant a les avantatges, el que us volíem dir és que nosaltres el que intentem és, quan ens expliquen el conflicte, intentar informar-los de les avantatges una mica a mida. No dir les avantatges de carrerilla, sinó, d'acord amb el que ens estan explicant, doncs buscar quines són les avantatges que potser ells es poden sentir més identificats i els hi poden ser útils doncs, per valorar la possibilitat real de poder fer i iniciar el procés de mediació. Us enumerem unes quantes, però evidentment hi haurà més i ho podem parlar després. Evidentment que facilita la comunicació i la comprensió, rebaixa les tensions i evita malentesos, permet una resposta a interessos i necessitats, permet solucions creatives ajustades a les circumstàncies de les persones i això doncs, creiem que és un avantatge que serveix en quasi tots els casos, no? Perquè del que es tracta és buscar una solució creativa. Facilita que es mantingui la relació en un futur. Això a vegades, si ho plantegem com a avantatge, ho veuen com a desavantatge, ja que no tenen la percepció de que tenen una relació, per exemple, els veïns. Doncs abans de nosaltres, per exemple, al centre, abans de dir aquest avantatge, si tenim la percepció de que no tenen aquesta sensació de relació, o sigui que per ells no tenen relació amb el veí, doncs els intentem fer veure que sí que hi ha una relació de veïnatge, no? I que es creuen per l'escala i que potser aquell problema prové precisament doncs, d'aquesta relació de veïnatge.
Després, molt important, que això sí que es pot dir amb quasi totes les informatives, és que ells tenen el poder de decisió, i això és molt important. Ells poden decidir com acabar aquell problema o aquell conflicte. I no és un tercer, no és una tercera persona els que els imposarà com acabar amb aquell conflicte. Perquè a vegades la solució que donen les terceres persones, que poden ser jutges, àrbitres o qui sigui, doncs solucionen el conflicte jurídic o d'equitat, si és un arbitratge, però realment el problema persisteix. Per tant, és molt important que siguin conscients de l'avantatge de poder decidir. Després, també, com a avantatge, doncs, que les persones adquireixen un compromís amb allò que estan signant, amb l'acord. I la prova és que, no puc dir amb un 100%, però amb un percentatge quasi del 100%, els acords de mediació es compleixen. I això és un plus que hem de fer conèixer al ciutadà. I després també tema d'afavorir l'estalvi en recursos. A part del temps, que és molt important, també els diners. Hi ha la llei de taxes, que se la poden estalviar. I si estan en el procés judicial, si arriba a un acord, la llei estatal, la llei espanyola de taxes, estableix que els hi retornen un 60% de les taxes que han abonat. Doncs això, si és un tema judicial, ho hem d'informar, ho han de saber. I després, doncs, evidentment, es redueixen les preocupacions i els possibles resultats negatius, no? Un avantatge que veiem és la confidencialitat i la voluntarietat, o sigui, nosaltres veiem que és un avantatge, a part d'una característica, també és un avantatge el tema de la confidencialitat i el tema de la voluntarietat, perquè ningú podrà ser obligat a mantenir-se. I que és un procés, evidentment, àgil i ràpid. En quant a la informació sobre el procés, també creiem important que se'ls ha de situar en com serà aquest procés de mediació, quan durarà, quin cost tindrà, quins efectes tindrà l'acord, perquè creiem que també és un avantatge. I a part que han de saber amb quin procés, doncs, si sol·liciten la mediació, doncs es ficaran, no? Aleshores, només recordar que des de l'acte inicial la mediació pot durar 60 dies hàbils, i es pot demanar una pròrroga en aquells casos que les parts que estan en mediació doncs no els hagi donat temps a acabar-la, però vulguin continuar i el mediador trobi adient continuar, es pot demanar una pròrroga de 30 dies hàbils més. I que el nombre màxim de sessions establertes pel reglament són 6 sessions. Nosaltres també volem fer aquí un incís respecte a que creiem que no és positiu que informem per motivar a les persones que entrin a mediació, al procés de mediació, que no és positiu que els diem que en una sessió potser tenen suficient, perquè és que en una sessió mai és suficient, o en molts pocs casos és suficient. Aleshores creem una expectativa que no és real i ens trobem amb desistiments. Sí, això és una cosa que ens preocupa bastant. El nombre important que tenim de desistiments en la primera o segona sessió no ho tenim encara prou estudiat. Segurament que obrirem alguna línia de recerca perquè ja tenim molta casuística sobre això, però sí que intuïm que això té importància pel desistiment. És a dir, la persona no arriba amb suficient informació de lo que li costarà el procés en quant a esforç personal, de dedicació en aquelles sessions, no en diners, sinó en aquelles sessions s'haurà d'implicar. Potser haurà de parlar d'algú que no li ve de gust parlar. En moltes d'aquestes primeres sessions les persones no arriben prou convençudes o amb prou informació del que significarà aquella sessió. Llavors creiem que això és el que està provocant els desestiments. Pensem que si des de la sessió informativa aquest missatge respecte al que significa realment, sense que això tampoc els freni, ja sé que és molt difícil el que estic dient, però que no és possible en una sessió i que a les sessions es va a treballar. Vull dir, si són les parts que han de buscar la seva solució, no van a escoltar, van a implicar-se. I això ho han de saber.
no poden anar, han amb una actitud determinada, amb una actitud de responsabilització cap al seu problema que els permeti viure aquella primera sessió sense que sigui massa, sense que viure-la com l'han de viure, de manera positiva. Sí, més que res perquè des del centre ens agradaria doncs això també pujaria la qualitat, no, del nostre servei, tant des dels punts d'informació com des de les mediacions que fan els propis mediadors. Una pel ciutadà, perquè penseu que ens hem, i ho sabeu, no? És complicat i ens hem de guanyar que les persones vagin a mediació, no tothom coneix la mediació i que els expliquem els avantatges que té, les persones doncs, sempre el més fàcil és tirar doncs, pel camí més fàcil, que és vaig a un advocat i demando i punto. Però també pels mediadors, perquè és molt frustrant doncs, que et donin una mediació, sabeu que les designes doncs, tenim molts mediadors i és molt frustrant pel mediador doncs, que els li derivem una mediació i facin una sessió i es tingui que tancar. Perquè aquella persona es pensava que en una sessió potser doncs, no sé, el mediador faria màgia o aconseguiria alguna cosa que és impossible. Aleshores doncs, intentem doncs, treballar tots perquè hi hagi més qualitat entre tots. I també pels mediadors, que també sou vosaltres, no? Quan rebeu la mediació. Si voleu, doncs, perquè quan parleu de sis sessions doncs, els semblen moltes, hi ha el tema de la voluntarietat. O sigui, els hi podeu treure el pes de mental que li suposa una persona pensar que està sis vegades asseguda amb l'altra part, dient-li doncs, que una, que hi ha el tema de les sessions individuals que es poden fer, i dues, que és voluntari i que si es senten malament o tenen algun problema poden parlar amb el mediador, però en positiu, no per tancar, vaig a provar i si no, doncs me'n vaig. Vale? És un tema que ens preocupa bastant. Bueno, després tenim l'acte final, que sabeu que quan acaba la mediació els mediadors han de signar l'acte final. Això és bo explicar-ho per explicar-los perquè visualitzin com acaba el procés de mediació i després explicar la repercussió dels acords. Perquè els acords que estan signats són contractes privats, amb la qual cosa obliguen. Moltes vegades a nosaltres ens pregunten, bueno, però sí, clar, faig la mediació, arribo a un acord, i què? No, escolti, és que el mediador redactarà l'acord, i aquest acord, un cop signat, doncs l'han de complir. I si no estan convençuts, parlen amb el mediador i es segueix treballant. Però un cop signat allò és obligat compliment, excepte, evidentment, en matèries d'especial protecció i ordre públic, com poden ser quan hi ha menors, que tenen caràcter, bueno, és un contracte, però té que estar després validat pel Ministeri, el vistiplau del Ministeri Fiscal i validat pel jutge amb una sentència. Però que és important que tinguin aquesta consciència, no? Que no és paper mullat l'acord de mediació. Persones que han de ser informades. Bueno, tenim persones físiques i jurídiques, les persones físiques, doncs, persones majors d'edat, que són la majoria, però també podem informar, si ens venen, els menors d'edats majors de 12 anys. D'acord? I a persones jurídiques doncs, ens trobem, com us he dit abans, amb comunitats de propietaris, associacions, fundacions, empreses, de qualsevol tipus, col·legis professionals. Hi ha una pregunta. Sí, perdó. Al final, si de cas, us diríem un torn de preguntes. Quan ella acabi, que de seguida acaba. Doncs hem d'informar a la persona, en el cas de la persona jurídica, el que us he comentat abans ja, no tornaré a repetir-ho, el representant, i després identificar en aquesta sessió informativa si el representant realment és la persona, la persona que estem informant és la persona adient perquè participi en la mediació. Parlo del coneixement del conflicte i que no tingui un interès directe. Després també que considerem important les trucades a la part no sol·licitant, o sigui, quan ens ve una persona a sol·licitar la mediació i l'altra part del conflicte no hi és. Aleshores, nosaltres, el que fem al centre, els tècnics,
és pactar amb la persona que sol·licita quan trucarem a l'altra part. Perquè anys enrere a vegades ens havia passat que trucàvem a la segona part i s'enterava en aquell moment que l'altra part es volia divorciar, no? Amb la nostra trucada. I això no és bo, bueno, a part de per les persones, tampoc és bo pel nostre servei, no? Aleshores el que fem és preguntar-li si l'altra persona ja ho sap, que s'està informant, que vol iniciar aquest procés, i si no, doncs li demanem que li expliqui i que ens truqui per veure quan truquem a la segona part, o ja pactem quan trucarem a la segona part. Quan truquem, creiem que és important identificar-nos amb el nom, institució, i intentar empatitzar per telèfon, que no és fàcil, però de fet, després ja ho parlarem i ho faran els meus companys, faran un roleplay i ho comentaran amb la Yolanda i ells mateixos, tota aquesta part de la trucada, que creiem que és molt important, perquè les persones quan les truques, almenys d'entrada, el que es pensen és que l'altre ja l'ha denunciat o ho reben com un atac, no? I s'ha de reconduir la trucada, i és almenys de les tasques més difícils, no? Perquè no tenim davant a la persona. Recomanem no fer referència d'entrada al Departament de Justícia, o si és un col·legi d'advocats o el col·legi de psicòlegs o un consell comarcal o un ajuntament, dir que identificar-nos com la institució directament, perquè aleshores encara reforcen la idea de que se'ls truca perquè algú els ha denunciat. Donar l'opció de que si volen que ho consultin amb un assessor, que s'ho pensin i que els tornarem a trucar si fa falta. I donar, creiem que és bo establir un termini de resposta. Una, perquè aquella persona realment doncs, sigui conscient que en aquell temps té que donar una resposta, s'ha d'assessorar, s'ho ha de pensar, o ha de parlar amb la família, amb qui sigui, i a part també inclús pel propi servei, doncs, perquè passat aquell termini, si no han donat una resposta, es pot tancar l'expedient i no fa falta que el tinguem allà a sobre. I després també creiem que és important informar el primer sol·licitant del resultat de la trucada, no del contingut de la trucada, evidentment, sinó de si inicia el procés de mediació o no. Que no sigui el mediador directament quan truqui el que informi a aquell primer sol·licitant, no miris que el truco per mediar, i ningú abans li ha dit, escolti, que sàpiga que sí que hi haurà mediació. I més sobretot perquè a vegades ens passa, no?, de que els expedients des de que ens arriben des de que teniu la primera sol·licitud a la segona i ens arriba al centre, doncs ha passat molt de temps. Aleshores, si ja se li informa la primera part, doncs ja almenys té la tranquil·litat de que sí que s'inicia el procés, o que no, o que pot tancar-ho. Aleshores, el que us deia abans d'aspectes importants que us volíem transmetre. El d'intentar fer la sessió informativa en un espai adequat on rebre les persones, sabem que és molt complicat segons en quins serveis, però creiem que és important que les persones a les que informem són persones que tenen un conflicte o que tenen un problema. Per tant, s'han de sentir còmodes i recollides, com si diguéssim. Si potser no fer-lo en un espai obert on tothom senti el que aquella persona està explicant, doncs afavorirà que tinguem l'atenció d'aquesta persona i a la vegada que nosaltres doncs, puguem prendre notes i que senti que l'estem escoltant i que l'estem informant. També creiem important, com deia abans el director general, la sessió informativa és la part més important de la mediació, perquè si depèn de la sessió informativa, bueno, evidentment de la voluntat de les parts com a últim, no? Però la sessió informativa és el que ens permet que després tinguem mediacions. Per tant, som el punt principal, som la font principal de mediacions al centre de mediació, no? Vosaltres i nosaltres quan fem les informatives. Aleshores creiem que s'han d'aplicar, no sé si està ben dit, però que seria com una premediació, i hi ha en aquesta sessió informativa aplicar tècniques, no?, de l'escolta activa, el parafraseig, preguntes obertes,
preguntes aclaridores, contextualitzar el conflicte, no? Quines són les persones implicades, més enllà del que ens estan explicant, no? I intentar identificar una mica una preidentificació del conflicte, no? Per poder situar-ho bé. En quant a això del conflicte que us deia, doncs això, no? Identificar les persones, intentar fer una identificació més enllà de les posicions, grau que tenen de responsabilitat les persones versus el conflicte i saber si han intentat negociar prèviament o no. Després, quin és l'equilibri de poder entre les parts, perquè això ho haurem de tenir en compte després per la mediació, de cara al mediador, quan nosaltres li passem la informació, doncs poder-li donar una mica d'informació. Amb això, el que estem intentant, i és el que fem els tècnics des de sempre, de fet, és a veure si també vosaltres poguéssiu doncs, agafar una mica aquest model, que no és només cantar les característiques i ja està, sinó intentar fer, com deia abans, entre cometes, una premediació, no? Doncs preparar les parts. Dic premediació perquè el que nosaltres intentem des dels centres tècnics és preparar les parts per la mediació, a part de les avantatges i de les característiques. Després també creiem que és important que quan una persona fa una sol·licitud se li doni còpia. És un acte administratiu i per tant se li ha de donar còpia. Però més enllà de que sigui un acte administratiu és perquè la persona doncs, bueno, se'n va amb la seva còpia de sol·licitud de mediació i també es queden més tranquils. Després, el que abans també he comentat, que és important que ens trobem al centre, que les parts sí que poden designar un mediador de mutu acord, però com he dit abans han de ser les parts. I si és una localitat o un poble o una ciutat petita o que es pot conèixer tothom, també poden designar d'un partit judicial si les parts així ho prefereixen, perquè a vegades ens trobem doncs, que els designem un mediador i el propi mediador ens diu, escolta, és que els conec, i llavors no passa res, nosaltres designem un altre, no? Però que a vegades les persones no ho designen doncs, perquè potser coneixen més o menys els mediadors de, jo què sé, de Vic, Igualada. Aleshores, si volen designar de mutu acord un d'un altre partit judicial, doncs nosaltres no tenim cap problema. I després un altre aspecte molt, molt important, que a vegades ens trobem que no ho saben, quan nosaltres rebem l'expedient, el que fem és trucar les parts per bueno, confirmar que, per dir-los que ens arriba l'expedient i que els hi designem el mediador, que toqui per torn i que rebran una trucada en els propers 5 dies. I a vegades ens trobem que no saben quines són les tarifes que han de pagar. Aleshores creiem que és molt important que les persones que tinguin justícia gratuïta, doncs evidentment això ja saben que tenen justícia gratuïta, per tant que la mediació és gratuïta, però que també és important les persones que no la tenen que sàpiguen quines són les tarifes que tenen que pagar. Aleshores, amb un dossier, no? El dossier? Sí, dins les carpetes hem preparat un dossier perquè tingueu d'alguna manera més fàcil tota aquesta informació que fins ara doncs, l'havíeu de saber però no la teníeu formalitzada. Ho penjarem també a la web, hem fet dos documents, un li hem dit manual, teniu també el díptic del centre, un document que es diu manual i un full informatiu que hem preparat per poder donar a les persones quan acaba la sessió informativa per tal que se'l puguin portar a casa i si alguna cosa no l'han entès bé, si la volen comentar amb algú, doncs tinguin alguna referència per reflexionar una mica més. Perquè la gent en aquell moment ja entenem tots que no està en les condicions necessàries per pair una informació que a més s'emmarca en un... I això tots jo crec que ho heu de tenir molt presents, que tota aquesta informació s'emmarca en un canvi cultural. Estem educats en una societat que preval la relació vertical i de poder de les lleis, l'autoritat judicial i els ciutadans. I el que els estem dient és que canviïn això amb el que han funcionat tota la vida, amb el que han funcionat els seus pares i els seus avis, ho canviïn per una relació d'horitzontalitat en la qual puguin construir conjuntament una solució. Això és un canvi cultural molt gran, encara que nosaltres
per què hem sentit parlar de la mediació i per què ens hem dedicat a això, ja ens ho creiem, però jo crec que no hem d'oblidar el que significa de canvi que cal interioritzar. Vull dir, la justícia es fa, la mediació es pren, la prenen els ciutadans. Llavors jo crec que heu de ser conscients d'això en el moment de fer la mediació. Com que som conscients d'això, us hem preparat aquest dossier i aquest document perquè la gent se'l pugui portar i meditar després. Ho tindreu a la web, de totes maneres, sí. Perquè suposo que canvieu, potser els jocs, sempre que tingueu accés a un ordinador, en el moment els podreu imprimir. Bueno, aquí estaven posades... Ja, no les, bueno, ja les veieu i a part, com ha dit la Rosa, estaran a la web i al dossier. I després també, com dos punts últims de coses importants, tenir en compte el paper dels advocats. Moltes vegades ja tenen advocat o després els designen advocat. Aquí és el tema del rol que dèiem abans. Nosaltres tenim un rol i els advocats uns altres, i són totalment compatibles, i al revés, jo creiem que ha de ser col·laboratiu. I després també ser conscients que els advocats moltes vegades són els que, amb una informativa, si estan davant, quan acabes d'informar la persona i li preguntes si vol fer mediació, es gira i mira l'advocat a veure què diu l'advocat. Per tant, sent conscients que ens passa això, o almenys a nosaltres al centre ens passa, doncs intentem fer la informativa pel ciutadà, evidentment, però també intentem situar l'advocat dins de la mediació, perquè no ho vegi doncs, com una competència, sinó com una eina que ahir també li servirà, perquè al cap i a la fi li traiem la part més complicada. Si arriba a un acord, ells la seva feina és molt més fàcil. Després, en quant al tema de l'acord, en els casos de divorci o família, quan hi ha menors, bueno, i divorci quan no hi ha menors, si volen el divorci no substitueix la sentència, aquest acord l'han de portar al jutjat. I quan són d'altres temes o àmbits, si volen que sigui executiu, informar-los que o poden elevar-ho a públic mitjançant l'escriptura notarial o que poden anar a un jutjat a sol·licitar l'homologació. O sigui que també tenen aquesta opció. Seria bo que ho sapiguessin. Llavors, dificultats que ens trobem davant de la sessió informativa. En l'àmbit privat, de dret privat, ens trobem amb que sempre ens ho discuteixen, doncs, que està molt bé la mediació, però que això només serveix per temes de famílies, per temes de conflictes de família. I aleshores una mica explicar-los doncs, que no és així, no? Perquè un conflicte és un conflicte, sigui de família, sigui de comunitat de propietaris o sigui d'empreses. I per tant, resituar-los, resituar la mediació, el que dèiem abans, no? Les avantatges, doncs, agafar les que ens puguin ser útils per a aquell conflicte, doncs, perquè realment ho integrin, doncs, que també pot ser útil per a ells. Després, moltes vegades, com he dit abans, la falta de percepció del vincle, això ens trobem almenys nosaltres amb els temes dels veïns o entre empreses, proveïdor i clients, que encara que faci 15 anys que estan treballant, doncs no veuen aquest vincle. Doncs nosaltres intentem també a la informativa doncs, que vegin el vincle. Després també tenim en compte, quan fem la informativa, persones que haurien d'assistir a la mediació, que aleshores també les haurem de cridar per informar-les i que sol·licitin. Per exemple, si tenim un tema de comunitat de propietaris, però el pis que el propietari que ha de fer, ha de complir l'acord, té un llogater i és el llogater que l'ha de fer, aquest llogater d'alguna manera tindrà que vincular-se amb aquest acord, perquè si el propietari s'obliga però el llogater no, tindrem un problema perquè a la pràctica no haurem solucionat el conflicte. I després la polarització de les parts davant d'un judici, que és la frase més comú, és que fan el que digui el seu advocat. No? I això ho relaciono amb el paper important que tenen els advocats, sobretot quan està judicialitzat, i bueno, que ens els hem de guanyar. I res més. Bueno, doncs, moltes gràcies, Marta. Ara seguiríem... Perdó,